És l'interior d'un pis del barri d'Esfortí, a Palma, el lloc on presumptament obligaven dones a exercir la prostitució. La policia en va tenir coneixement a través d'una ONG i després de diferents investigacions ho varen confirmar. Varen alliberar 3 víctimes i n'arrestaren 6 persones, 3 homes i 3 dones. Haurien duit fins a Mallorca dones procedents de l'Amèrica del Sud. Venien enganades pensant que farien feina al sector immobiliari. Una vegada a l'illa, els haurien retirat dels passaports i els doblers i les haurien obligat a prostituir-se. És un modus operandi semblant al que els investigadors sospiten que tenia la xarxa desarticulada aquesta setmana a Inca, Muro i Alcúdia. La policia recorda que la via més important per poder ajudar les víctimes de tràfic de persones és posar els fets en coneixement de les autoritats a través del 091, a qualsevol dependència policial o mitjançant el correu electrònic.